el podcast de l'Hèstia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts a un nou episodi del podcast de l'Hèstia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de l'illa i, per extensió, de les Illes Balears. Adrià Quatrecases, com estàs? Com has dormit avui? Doncs he dormit plàcid, he dormit com un tronc, he dormit descansat perquè el partit d'aquest dissabte ens hi jugàvem molt i victòria contundent i sense patir. Prueba superada, que diria aquell, Jo estava molt nerviós perquè veníem de 5 derrotes consecutives, les sensacions de l'equip no eren les millors, però realment a Vintaufa l'equip va tornar a demostrar totes les seves capacitats i virtuts. Des d'una defensa imperial vam superar la Lega Cantàbria, un rival directe per la permanència, 84-62, 22 punts de diferència que també ens donen l'averatge. En cas d'empat a final de temporada, sumem la 10a victòria de l'any, trenquem aquesta dinàmica negativa de 5 derrotes consecutives i tornem una mica a respirar, a separar-nos a 2 victòries de la part baixa de la zona de descens. I és que s'ha de dir que la cosa s'apreta, ningú es rendeix i els de baix, cada vegada que queden menys jornades, van traient les dents i les urpes perquè es vol aferrar tothom en aquesta primera FEP. Sí, entre ells Valladolid, que és un equip que semblava desnonat de la competició, però que està reactivat. Hi ha rumors que diuen que és perquè els jugadors es veu que hi havia problemes de liquiditat al club de Valladolid i que no els ingressaven les nòmines. Aquell eufemisme, no? Problemes de liquiditat, com a sinònim de no esteu cobrant. Exacte. I sembla ser que ara que estan tornant a rebre ingressos, els jugadors han dit, bueno, va, ara ens hi esforçarem. Doncs aquesta jornada han guanyat a Alacant, que ens va pallissar la setmana passada a nosaltres per 2 punts de diferència i han trencat aquesta dinàmica positiva que portava l'Alacant. Ara repassem com queda la part baixa de la taula classificatòria. Abans, però, saludem, com sempre, els nostres companys de la Tau Menorca que col·laboren, que confien en aquest podcast i que hem d'explicar, cada dia us portem novetats diferents d'ells, perquè és que no aturen. El proper que tenen muntat, mireu quin tinglado, us l'explico. Dissabte 5 d'abril a les 10:30 fins a les 12 del migdia celebren el Dia Mundial de l'Activitat Física a Claustre del Carme de Maó. Ho fan juntament amb la Fundació de Persones amb Discapacitat de Menorca i és una trobada totalment gratuïta per a les famílies i, com sempre, hi haurà activitats per a infants de 3 a 12 anys i també per adults. Tots aquells que vulguin participar-hi s'han d'inscriure prèviament. Recordem que és gratuït, però t'has d'inscriure perquè hi ha límit d'aforament i aquestes activitats que munta la Tau Menorca solen ser sempre un èxit. Com ho hem de fer? Per inscriure'ns, com ho hem de fer? Tenen un formulari d'inscripció a través de les seves xarxes socials. Ah, perfecte. A la Tau_Menorca, ho trobareu tot i us animem a participar-hi perquè són propostes que estan d'allò més bé per fer un dissabte del matí amb els més petits. Sí, tornem a Vintaufa. Victòria, pavelló pràcticament, no direm ple, però sí de les grans cites. Sí, feia boig. Bastant ambient, molt ambient. Javi Zamora, al roda de premsa, va agrair també la implicació de l'equip per ajudar a trencar aquesta dinàmica negativa que portàvem. I ja parlant de xifres, partit pràcticament rodó. Li va sortir tot a l'Hèstia des d'una defensa moltíssim sòlida, la de les grans ocasions, diguem, que havia demostrat durant gran part de la temporada i també amb major encert en atac, que no era molt difícil millorar els registres en atac que havíem assolit les darreres jornades, amb això n'hi ha suficient per guanyar un equip que ja ho havíem dit la setmana passada, és un equip molt i molt limitat, la Lega Cantàbria, i que es nota per què està a la zona baixa. Sí, te'ls mires i penses, home, fan patxoca, fan bona pinta, tenen bona planta, no? Sí. Penses, home, són corpulents, són alts, tenen jugadors tècnicament molt interessants, especialment els seus 2 bases, però jo crec que l'equip, és veritat que Cantàbria no és un gran equip i crec que l'entrenador és especialment Sabata. Sí, és que, no sé... Lolo Encinas. Lolo Encinas va sorprendre. És a dir, costa molt de saber què és culpa dels jugadors que no executen o què és culpa dels entrenadors que no detecten, Però és que em quedo amb un moment molt curiós, que va haver-hi un moment al partit, al tercer quart, en què l'Hèstia Menorca va fer la mateixa jugada en atac, perquè els que tinguin curiositat, la jugada 4, la van fer 5 vegades seguides.
5 vegades seguides, 5 atacs consecutius fent exactament el mateix atac, que és molt senzill, simplement és un pick and roll, un bloqueig directe del pivot al base i hi ha un bloqueig indirecte entre dos dels altres 3 jugadors perquè rebin amb un tall. Una cosa molt senzilla, però que els hi van fer 5 vegades seguides i de les 5 vegades 4 va acabar en cistella i la 5a va ser un tir de Llorente que no va entrar però que estava totalment sol. És a dir, van necessitar fins a 5 vegades que Zamora des de la banqueta anava dient «Otra vez! La misma! La misma!» Esta no sale bien. Hombre, esta no sale i aquests tios no s'enteren, no? Bé, això em va sorprendre, que és com, no, em deixes 5 atacs seguits abans de demanar temps mort o de donar una indicació d'escolteu, tios, desperteu-vos. Mira que portàvem dies dient que ens havien pillat a l'atac, que marcaven a Jalen Cone i que no li deixaven llançaments còmodes, doncs ahir no, semblava que no hi havia scouting per part del rival, millor per nosaltres, això és evident. Sí, és d'agrair. Vull dir que, la plantilla justeta i la banqueta també. Coses del partit d'ahir. Jo tinc apuntat, després de la premsa, Javi Zamora va dir que Pol Figueres havia jugat amb molèsties, va jugar 2 minuts, perquè jo crec que després de 4 partits, em sembla que porta ja, Sergio Llorente és el base titular. Ha vingut aquí, que quan va arribar dèiem no, és per jugar els darrers minuts, per aportar experiència en aquests partits que es poden decidir en 1 o 2 possessions i moltes vegades ha sortit, creu, per part de l'Hèstia, i aquest tio pot aportar l'experiència per fer llançaments guanyadors i jugar, diguem, en millors condicions les possessions finals i que caigui alguna vegada a cara. Però no, sembla ser que ja s'ha assentat com a titular i que és l'aposta de Javi Zamora en la direcció de joc. Sí, la titularitat com l'entén Zamora, que és que si ets titular a l'Hèstia, el més normal és que no surtis de titular, però que acabis jugant molts més minuts que el titular, perquè el titular va tornar a ser Pol Molins, però després va desaparèixer, ja no va jugar pràcticament, i va jugar Llorente, que va fer un partidàs. T'he de dir que va fer un partidàs, el millor partit que ha fet claríssimament a l'Hèstia Menorca. Potser, digue'm boig, però potser té a veure que saps que el base, en teoria suplent, està lesionat, té molèsties i no podrà jugar i dir, vale, tinc per endavant 40 minuts i no estic patint per si faig una passa mal calculada, em fotran a la banqueta castigat. Sí, senyor. No? Jo crec que sí, jo crec que no és casualitat i això ens porta a una altra de les diferències d'aquest partit respecte als darrers, o fins i tot diria que respecte a la resta de jornades de la Lliga, que és les rotacions, el canvi en les rotacions. Sí, n'hi va haver menys, no? Moltes menys. Aquí havíem parlat de que era molt complicat que els jugadors entressin en ritme de partit amb torns tan curtets de pista, no? Perquè al final és de rotllo, home, si acabo d'entrar, jugo 3 minuts i surto, pràcticament no he ni escalfat, no? No tinc el ritme de joc, no surts igual de la banqueta que quan portes una estona ja en tensió competitiva, no? Clar. I el que va passar és una cosa que acostuma a passar en els play-off, que és que va haver-hi un escurçament de la rotació, no? És a dir, van jugar menys jugadors, minuts significatius. És a dir, per exemple, en la posició de 5, que és d'aquestes posicions que tenim triplicades, no? En què dèiem, home, hi ha una cosa molt comunista de ens repartirem els minuts a parts iguals, Arteaga, Stoilov i Golden Dike. Bé, doncs Golden Dike pràcticament no va jugar. 2 minuts. 2 minuts. Stoilov pràcticament no va jugar. 3 minuts. Arteaga ho va jugar pràcticament tot. Home, és que Arteaga estava a un nivell... Ahir va ser el dels grans dies, Arteaga ja fa uns dies que comentem que mostra bones sensacions i torna a estar finet. Torna a estar molt finet, I tu creus que torna a ser casualitat o torna a ser una cosa de dir, escolta'm, un partit de la veritat, Arteaga, tu ets el nostre pivot de més talent, jugaràs la minutada. Ho facis bé o ho facis malament? Jugaràs la minutada. Amb Arteaga ja ho hem comentat alguna vegada, hi ha allò de que si ell es creu superior, si li toca un pivot rival que se'l menja amb patates, el destrossa. Ara, com li toqui als pivots, diguem, de més qualitat de la Lliga, diguem que dimiteix. I això ens ha passat bastantes vegades. I ahir doncs, es creia superior i, de fet, Javi Zamora va dir en el postpartit que és el millor partit de Víctor Arteaga amb la camiseta de l'Hèstia Menorca, que es diu ràpid, Repassem les xifres, 35 minuts, 20 punts, va fer 26 de valoració, 6 rebots ofensius, 5
defensius, 11 totals en rebot, 11 assistències, vull dir, amb un mes menys de 19. Va estar bastant tonadíssim. I se'l veia implicat, no se'l veia allò de braços caiguts, se'l veia allò actiu, diguem-ho. No, va fer un partit sensacional, i ja et dic, jo crec que per mi no és coincidència que els dos millors jugadors del partit, que van ser Sergio Llorente i Arteaga, que ocupen les dues posicions on aquesta rotació de 3 acostuma a generar aquests torns tan curtets de joc, sembla que no crec que sigui casualitat. És a dir, segurament es retroalimenten, no? Perquè després, si també estan jugant bé, doncs això fa que tinguis menys necessitat de canviar-los, però crec que aquest punt de paciència, aquest punt de deixar una mica més de marge de Zamora, crec que els hi va anar molt bé i crec que va anar molt bé en general a l'equip. Sí. També voldria fer menció especial ahir al partit de Sean McDonnell, que també va ser un dels jugadors destacats amb aquests 15 punts i 9 rebots, un 23 de valoració, va estar també molt entonat. En general, l'equip, sobretot els que més minuts van estar a pista, van estar molt, molt i molt bé. Respecte al joc de base, em va sorprendre Ivanov jugant molts minuts, sent ell l'encarregat de creuar pista i iniciar l'atac. Ja ho hem vist altres vegades, però ahir era evidencíssim i escandalós. No sé què pot aportar. Ja ho ha fet altres vegades, però em grinyola una mica. És la búsqueda de punts. Això ja ho havíem vist en els moments de més crisi anotadora d'aquests darrers 5 partits. Ho va provar i ho segueix intentant Zamora, que és a dir, escolta'm, aquesta opció, quan les coses van mal dades a nivell ofensiu, posar Jalen Conn i Ivanov a la línia exterior, per tant, jugar sense un base nat, sense un base director, i en canvi jugar amb 2 exteriors anotadors, amb instint anotador, ens suma punts. Sí, potser sí et suma punts, però també t'afegeix caos i certa falta de dinamisme en l'atac, no? Jo crec que van passar pena una miqueta amb aquests minuts. No crec que sigui una cosa que estigui funcionant, però entenc l'intent. La necessitat. Sí, la necessitat és comprensible. I segurament en un partit en què la solidesa, és a dir, la victòria es va basar en una defensa sòlida i en un domini aclaparador i descomunal del rebot. Sí. No sé les xifres finals. Tens les xifres finals? Sí. Nosaltres vam agafar 43 rebots i ells 20. A la prèvia ja havien dit que una de les claus del partit seria capturar el rebot. Sí. Que aquí ells hi anaven forts i ells tenien especialistes i gent d'alçada també, doncs els vam més que duplicar. I de fet, per posar xifres a la gran defensa de l'Hèstia, en tota la primera part, Grupo Alega Cantàbria va anotar 22 punts. És a dir, deixar un rival amb 11 punts per quart és molt difícil. Realment té moltíssim mèrit. Al tercer quart ells van intentar reaccionar una mica i nosaltres vam baixar una mica les prestacions, però al darrer quart ens vam tornar a endollar i vam anotar 28 punts en un quart i ja els altres, diguem que van dimitir perquè realment pràcticament mai van estar amb opcions de disputar el partit. Va ser un domini claríssim de l'Hèstia Menorca en tot moment. Sí, d'inici a final, no? Una victòria de punta a punta amb l'únic moment de dubte en un moment al tercer quart que es van acostar, però es van acostar a 10 punts. Exacte. És a dir, tampoc és que els tinguessis respirant al clatell. No sé, hauríem de preguntar-nos a Lega Cantàbria com va el cash flow, com van d'ingressos de nòmines, perquè jo vaig al·lucinar, és a dir, un equip amb aquest físic és que no anaven al rebot, és que no carregaven el rebot. El rebot ofensiu estava descartat, reculaven directament. Mai ningú intentava. Porten 4 derrotes consecutives i també molt males sensacions, vull dir, és que també per això era tan important el partit d'ahir, perquè arribàvem tots 2 equips amb molt males sensacions, amb una dinàmica molt negativa i sortir victoriós d'ahir per més de 20 punts de diferència, dominant tots els aspectes del joc en tots els moments de partit, és un insufla, un moment de, diguem, això, bones sensacions de cara al tram final de Lliga. Queden 7 jornades. Jo veient el partit d'ahir, la reflexió que faig és, jo crec que Hèstia Menorca és possiblement el millor o dels millors equips de la part baixa, però el pitjor però no arriba, no li dona
per jugar contra els de dalt. És a dir, hi ha com... Cabeza de ratón. Sí, la classificació està esmitjada, no? Hòstia, és que els 7 primers t'han pintat la cara tots absolutament perquè són molt bons, però els últims, o sigui, els de la teva lliga, plantes cara, jugues bé i ets molt superior. I això ho havíem vist en trams diferents de la temporada. Ara portàvem 5 derrotes seguides, 4 contra els 4 primers i contra l'Alacant, que venia com un coet. Però contra els de la part baixa els hem superat pràcticament a tots i això em dona certa tranquil·litat de cara a aquestes 7 darreres jornades de que l'equip està fet i capacitat per assolir la permanència. Que abans del partit d'ahir jo tenia por i dubtes perquè els registres no acompanyaven. Sí, és veritat que realment la lliga i la competició està esmitjada i tens la meitat juguen a una competició i l'altra meitat juguen una altra lliga, a la pràctica. És un salt immens. El salt de qualitat és molt gran, igual que el salt de pressupost. Dedueixo que també ho és. És evident. És evident. I deixa'm comentar una cosa del partit que no m'agradaria que passés desapercebuda, que és el joc de Jalen Conn. Jalen Conn, els darrers partits ha patit molt. Primer per les defenses que li feien i després perquè no li estaven entrant els tirs. I el darrer partit diria que va fer 2 de 16 o una cosa així en triples. Va ser bastant dramàtic. I vam veure una cosa molt curiosa en el partit d'ahir, d'aquest dissabte, que és Jalen Conn en un rol més distribuïdor que anotador. És a dir, durant 3 quarts va optar més per passar que per tirar. I això em va sorprendre en un jugador tan jove i que té clarament un instint anotador marcadíssim. Em va sorprendre que fos capaç de fer aquesta correcció, de dir, escolta'm, no m'estan entrant els tirs i, a més, potser acaparar tants tirs tampoc està beneficiant l'equip, que acaba una mica desconnectat. Deixa'm jugar d'una altra manera, no? I fer aquest canvi és complicat de fer, al vol, i el va fer. Suposo que va haver-hi una mica de teràpia també amb Javi Zamora durant la setmana. Sí. Però al mateix temps, les boles calentes les volia ell, eh? Sí. I es va picar les importants de darrers instants, darreres possessions, les demanava, es picava el pit i deia, aquestes les vull jo. La majoria ahir van entrar, altres dies no entren. Va acabar amb 20 punts, que es diu ràpid per un dia que no t'entren massa les coses, amb 4 de 15 en triples. Clar, mira't així, és poc encert, perquè en tires molts, però al final 13 punts de valoració, 20 punts en 37 minuts. No són en cap cas males xifres. No, el que passa és que és veritat que tinc la sensació que va optar per l'opció de vaig a tirar jo quan el partit estava decidit al darrer quart, va dir, ara que això ja està guanyat, ara deixeu-me treure'm el mono, no? Doneu-me la meva dosi de punts, no? Perquè, sí, a la primera meitat havia intentat 7 triples, només havia anotat un, és a dir, seguia amb la línia de tirar molt però fallar bastant i per tant em va semblar interessant que tingués un jugador tan jove la capacitat de dir, bé, escolta'm, si avui no entren, o sigui que estic en un tram de la temporada que no m'estan entrant, puc aportar des d'altres angles, no? I això crec que també va sumar. També és veritat que Sergio Llorente es va carregar de faltes tot d'una, ja portava 3 o 4 faltes al tercer quart i llavors, clar, algú havia d'intentar fer circular la pilota, no? Sí, unes faltes de Llorente que gairebé provoquen que tregui espuma per la boca Javi Zamora. Estava infartat, Perquè va cometre 2 faltes seguides, les dues intentant tallar una pilota amb molt poques opcions, diguem, de coses d'alt risc. ¿Dónde está la experiencia ahora? ¿Dónde está la experiencia? Sí, jo crec que Zamora no s'ho podia creure. És com, no m'ho esperava de tu. Sergio, coño, ¿qué me haces? Sí, clar. Sí. Però bueno, senyal també que estaven endollats tots i que estaven amb molta tensió defensiva. És que, ja et dic, va ser un partit bastant fàcil i perquè també l'Hestia va fer molt bé les coses. I no va haver-hi conflicte arbitral, cosa que l'últim dia sí que va haver, i no sé si té gaire... Un parell de mirades assassines de Lukovic als àrbitres i d'Arteaga també, perquè els hi picava tota l'estona. Sí. Però clar, els àrbitres eren del rotllo. Bueno, l'has acabat ficant i no guanyen de 20. No em busquis un problema. Ara, jueguen! Però va haver-hi, com a mínim, va haver-hi coherència, no? És a dir, jo crec que deixaven jugar i també permetien els contactes, no? Sí.
Però també els permetien de l'Hèstia Zamora de l'Hèstia Menorca que va apretar fort també a nivell defensiu i no li van xiular segurament moltes de les faltes que es cometien a sota de Cistella. Vull dir que molt bé a nivell arbitral no va haver-hi problema. No sé si té alguna cosa a veure que l'àrbitre principal fos Antonio Manuel Zamora. No sé si és família. Oh, el primo. Però, si és el primo, doncs vaig veure... I a més, tant els jugadors com Javi Zamora el van saludar molt efusivament. No sé... Doncs potser, no ho sé, Potser començo a dubtar-ho. Potser sí que hi ha alguna... Ho haurem d'esbrinar. Haurem d'investigar això, Però hi veig un conflicte d'interessos important, si això és així, Hosti, sí. Amb aquesta victòria ens situem a la 11a posició de 18, mitja taula un altre cop, 2 per sobre del descens, a més la 10a victòria de la temporada. I la següent jornada visitem el 5è, Super Agropal Palència. No és que arribin al seu millor moment, diguem, perquè no, però, clar, és un equip de la part alta, és un equip boníssim i, per tant, no hi hauria cap problema en perdre. La següent jornada 20 és important, Inverredi Guipúscoa, un equip empatat amb nosaltres i una victòria sí que ja, diguem, deixaria 3 o 4 rivals pràcticament per sota, amb l'avaratge superat. Serà Vintaufa de nou el fortí que garantirà o no la permanència de l'Hèstia Menorca. Sí, realment Vintaufa, si hi ha l'ambient que hi havia aquest dissabte i també durant els partits complicats, la veritat és que crec que suma. Si l'equip això no li genera una ansietat o una major pressió, com vam veure ahir que no passava, doncs crec que és una gran notícia. I la veritat és que la victòria d'aquest cap de setmana dona un marge també a nivell classificació com per alliberar-se una mica d'aquesta tensió que començàvem a notar, no? Que tu mateix deies que a nivell personal començaves ja a trontollar, però ara realment, a banda del Morón, que està ja descendit, no sé si matemàticament, però bueno, és igual, porta 3 victòries en tota la Lliga, raro seria que es despertés ara. Amics Castelló, 7, i Alega Cantàbria, 8. Amics porta 11 derrotes consecutives. Vull dir, això no sembla que ho pugui aixecar massa fe de Castelló. I tenim l'avaratge a favor, amb Alega Cantàbria, que porta 8 victòries, també tenim l'avaratge a favor, per tant, amb aquests 3 ja estaria... O sigui, queden 7 jornades i a Alega li portem 2 victòries més l'avaratge, per tant, 3. Són 3, sí. Estaríem relativament tranquils. Per podem dir que matemàticament estem a 4 victòries de la salvació. 3. Amb Alega són 2 més l'avaratge. Més l'avaratge, que són 3. Per tant, exacte. Sí. És a dir, guanyant 4 partits estaríem salvats. Home, guanyant 4 partits et fots a playoff, Bueno, però vull dir que depens de tu mateix en això. Després, si Alega Cantàbria perd un altre partit, amb 3 victòries en tens prou. Vull dir que ja podem començar a fer els números. Ara anem restant, exacte. Sí. Podríem fer un episodi analitzant algun dia els darrers del calendari una mica, perquè ja et dic, la següent jornada de Palència, a priori no tenim res a perdre, però el següent partit a Vintaufa contra Guipúscoa serà important. Abans d'acabar, deixeu-me recordar als companys de la Tau Menorca que aquest proper dissabte 5 d'abril, durant tot el matí, celebraran el Dia Mundial de l'Activitat Física a Claustre del Carme de Mou. Faran de la mà de la Fundació de Persones amb Discapacitat de Menorca una trobada totalment gratuïta per a les famílies. Com sempre, hi haurà activitats per a infants de 3 a 12 anys, també per a adults. És gratuït, tothom que vulgui pot participar, però com que hi ha aforament limitat, cal inscriure's prèviament a un formulari que trobareu a les seves xarxes socials. Adrià, ho deixem aquí. Continuarem analitzant aquest tram final de temporada. Almenys tenim per endavant 7 dies on podem agafar una mica d'aire, respirar tranquils i aquesta victòria que a mi em permetrà agafar el coixí amb més ganes i menys marcar passos. Ai, sí. Com sempre, que visca l'Hèstia. Que visca l'Hèstia! No cridis que tinc molt mal de cap. Jo també, tots dos tenim mal de cap. Què ha passat? Culpa del Quatre Cases. Ahir vam anar a sopar amb el Quatre Cases, que per cert té un podcast. I ens va demanar que diguéssim sobretot el seu podcast. Sí, digue'l. Ho vaig a dir perquè, a veure, hem d'avisar una cosa. Sí. D'avisar una cosa. Sí, quina? No és un no és per tothom com aquest. Aquest és un podcast d'especialitat. És especialet. És un podcast especialet. Com el cafè d'especialitat. A veure, us ha d'agradar els podcasts primer? Primer heu d'estar escoltant això que estic dient ara. Sí.
Després us han d'agradar els podcasts. Sí. Després us ha d'agradar el bàsquet. Sí. I heu d'estar interessats en el bàsquet de Menorca, concretament. Concretament d'un equip en concret de Menorca. Sí. Que no sabem quin és, no? Sí, el Estia Menorca. No en deuen haver-hi tants, tampoc. Si us interessa la tecnologia en català, el podcast del Víctor Correal i el Guillem Santapau, que es titula Barra Inversa. Apa, salut.